Bueno, avui també ha sigut un dia molt intens en quant a les xerrades, però potser més relaxat des d'un punt de vista de l'organització, perquè després de tants dies ja ho teníem molt per mà. I pel que fa a les xerrades, hem tingut xerrades excel·lents, la mateixa xerrada amb Weitao Yang, que ha sigut molt interessant aquest dematí. I en general, diguem-ne que podem dir que el nivell ha estat altíssim i crec que ara que hem acabat podem estar contents de com ha anat tot el congrés. Podem felicitar-nos per com ha anat tot plegat. Hi ha alguna anècdota que vulguis destacar o quins són els plans de futur d'aquest congrés, d'aquesta sèrie? El pla de futur claríssim és continuar. Ara que ja estem en la novena edició, doncs anar per la desena i continuar. Hem de triar ara un tema del proper seminari, no sé, podria ser des de propietats magnètiques, podria ser sistemes biològics, podria ser estats excitats. Hem de veure què, hem de discutir una mica tots plegats i el que ens faci més gràcia, doncs, podem dedicar segurament el desè seminari a aquesta propietat. El desè seminari serà especial perquè serà el desè, també? Podria ser, això també és una cosa que hem de pensar. Especial què vol dir? Podria voler dir que en comptes de fer 100 persones, que és el que fem habitualment d'assistents, podríem passar 200, no ho sé. En qualsevol cas, si ho fem, hem de ser conscients que els programes es multipliquen i l'organització és molt més complicada. Molt bé, doncs moltes gràcies, Miquel, president del comitè organitzador, i felicitats pel Moltes gràcies, míting. Vinga.